Sornano, aquí estic a Sornano, que està, bueno, no sé, aquí això són els primers relleus dels Apenins venint de l'Adriàtic. Allí baix al fons no es veurà amb la GoPro, però jo sí que ho veig, és a l'Adriàtic, hi ha l'Adriàtic. I si tires cap allà, en aquesta direcció, a 40 o 50 quilòmetres em sembla que hi ha Castellucho de Norcia. Però avui no puc, no passo 1500 i a sud-est, aquest és un puesto d'est, però és guapíssim. Mira les muntanyes, guapíssim, mira, totes aquests vallets amb els colors de la tardor i el despegue que està allí, ara enfrente, tot aquell prat que està per allí, imagina't per aterrar allí, fer top landing, i aquí davant tota la plana, bueno, plana del tot no, però llàstima que no es pujo més, no puc passar, hi ha una inversió i no puc passar de 1500.